Bona tarda. Ja es coneixen els aspirants a Cap Gros d'aquest any, el nom del qual es dona a conèixer a l'inici de la Festa Major. El col·lectiu organitzador, el Casinet de l'Espardenya, ha fet públic els candidats a Cap Gros. Els aspirants hauran de defensar la seva candidatura davant de la societat terrassenca, que després tindrà el dret de votar-los en funció de les seves qualitats i els seus mèrits. Coneixerem els noms després del sumari. Terrassa se suma al Dia Mundial contra l'Homofòbia i la Transfòbia. La bandera de l'arc iris, que simbolitza la llibertat d'opció sexual, ha estat hissada a l'Ajuntament aquest diumenge. El Terrassa guanya Rubí per 2-3, però no jugarà al play-off de Sens. Finalment ha estat la Unió Esportiva Figueres qui ha ocupat el quart lloc. Aquest dissabte a Terrassa s'ha omplert d'activitats culturals per la nit dels museus. Aquest any, els diferents equipaments han organitzat nombrosos actes per commemorar aquest dia. D'aquí a uns moments podrem conèixer els noms dels candidats a Cap Gros d'aquest any. Abans, però, passem a d'altres informacions. Terrassa s'ha sumat, com cada any, a la commemoració del Dia Mundial contra l'Homofòbia i la Transfòbia, que se celebra arreu del món el 17 de maig. Com a mostra d'adhesió a aquesta celebració, impulsada per la comunitat gai, lesbiana, transexual i bisexual, la bandera de l'arc iris, que simbolitza la llibertat d'opció sexual, ha estat hissada a l'Ajuntament de Terrassa aquest diumenge. El 17 de maig de 1990, l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat de la llista oficial de malalties. Fins aleshores estava considerada un trastorn de la identitat sexual. Aquest fet es considera un gran pas endavant en la lluita per la no discriminació per raó de l'orientació sexual i per això el Dia Mundial contra l'Homofòbia i la Transfòbia coincideix amb aquesta efemèride. 25 anys després, la transexualitat encara està considerada una malaltia i en aquest sentit l'Ajuntament de Terrassa i les entitats implicades recorden que encara resta feina per fer en aquest camp. Acte conjunt de diverses formacions polítiques contra el feixisme i la xenofòbia. La plataforma Unitat contra el Feixisme i el Racisme és la que té la iniciativa en resposta a partits com Plataforma per Catalunya. El Raval de Montserrat ha acollit aquest divendres un acte en el que representants locals de PSC, Convergència i Unió, Terrassa en Comú, Esquerra Republicana i la CUP s'han compromès públicament a rebutjar el feixisme i la xenofòbia durant i després de la comesa electoral. Es tracta d'una campanya impulsada per la plataforma Unitat contra el Feixisme i el Racisme, en resposta a partits com Plataforma per Catalunya. Hemos detectado que había un aumento, digamos, de discursos xenófobos racistas. Esto se ha notado bastante, sobre todo en este contexto de la crisis, que cuando ya ha comenzado la crisis, sobre todo que llevamos muchos años, pues se ve que varios partidos de extrema derecha y también de colectivos que pertenecen a este pensamiento xenófobo han apostado para hacer pagar la culpa o hacer culpables a los más débiles, que son los sectores más vulnerables, como el sector de los inmigrantes. L'entitat antifeixista ha obtingut l'adhesió de les 5 forces polítiques locals a les quals ha demanat suport. En canvi, no ha convidat ni al Partit Popular ni a Ciutadans, ja que consideren que, en ocasions, aquests partits fan ús d'un discurs xenòfob. Unitat contra el Feixisme va celebrar el passat 7 de maig un acte simbòlic a la plaça de Sant Jaume de Barcelona, on les forces polítiques van donar suport a la seva campanya a nivell nacional. La plataforma, però, ha volgut acostar aquest compromís als municipis. I entrem ja en l'última setmana, en els darrers dies de la campanya electoral de cara a les eleccions de diumenge vinent, 24 de maig. Resta, per tant, 5 dies. Coneguem el més destacat a les últimes hores a la nostra ciutat d'aquesta campanya electoral. Amb una dada, amb l'edat que tenen els candidats.
Jordi Ballart ha participat a l'acte de la Joventut Socialista de Catalunya. El cap de llista del PSC a Terrassa ha repassat algunes de les més de 500 propostes que inclou el programa. Ballart ha posat en valor l'obra del govern dels darrers 4 anys. Incrementar els recursos per mantenir i millorar els equipaments de les entitats juvenils, reformular el projecte del districte jove, donar protagonisme al Consell Local de Joves de la ciutat, crear una taula de joves als barris amb més activitat o desenvolupar plans d'ocupació específics per a menors de 25 anys són algunes de les propostes del PSC de cara a les eleccions del 24 de maig. Ballart aposta per treure els taps generacionals de la ciutat i ha destacat la importància que els joves s'impliquin en la política. L'alcaldable socialista ha defensat una Terrassa del benestar que aposti per l'educació i la sanitat públiques i s'ha compromès a dissenyar un nou model de ciutat pel 2025 amb un nou pla d'ordenació urbanística. Estem en un moment, en un punt d'inflexió, i jo pels propers anys vull protagonitzar aquesta gran segona transformació de la nostra ciutat. Una transformació que vull fer amb la gent jove, amb totes les persones que esteu aquí i amb molts joves de la ciutat, amb les persones joves d'edat, però evidentment també amb les persones joves d'esperit. I crec que totes les persones que formen part de la candidatura que hem fet per aquestes eleccions tenen realment aquest esperit jove, tenen valors progressistes, estimen la ciutat i han demostrat la seva vàlua i les seves capacitats des de molts àmbits i des de molts sectors. L'acte ha comptat també amb l'actuació musical de Noelia Ortiz i del grup Albians. El Partit dels Socialistes celebra un acte electoral a la plaça del 1er de maig coincidint amb el dia 15, en homenatge al Dia dels Treballadors i als indignats que ara fa 4 anys acampaven a les places de les ciutats. I ho fa en un barri, Sant Pere Nord, que simbolitza la transformació de la ciutat en els últims anys. Els candidats número 4 i 14, Noel Duque i Núria Escudé, han destacat el nou estil de fer política i la proximitat de Jordi Ballart i el compromís dels candidats independents que formen part de la llista socialista. L'alcaldable ha fet un repàs a les polítiques impulsades des de l'Ajuntament i algunes de les mesures, com les sancions als bancs amb pisos buits. Ballart presenta la seva candidatura com a garantia de govern estable i critica aquelles formacions que volen treure els socialistes de l'Ajuntament. Si poden, pactaran tots contra el PSC. Tots, sense manies. Si tenen l'oportunitat, els hi passaran les manies i pactaran tots els partits de dretes i els partits d'esquerra, sense importar que l'Ajuntament sigui un ajuntament inestable i ingovernable, sense importar els valors, sense importar la ideologia o sense importar el programa electoral, perquè tots coincideixen amb un programa electoral que no expliquen, un programa electoral ocult, que és fer fora el PSC de l'Ajuntament de Terrassa. I això, aquests dies que falten, ho hem d'explicar als ciutadans. Ballart ha dit que amb un govern socialista Terrassa viurà la segona gran transformació des de la recuperació dels ajuntaments democràtics. Convergència i Unió ha seguit aquest dissabte amb la campanya electoral. El candidat a l'alcaldia, Miquel Samper, ha protagonitzat un nou Samper barri per barri, aquest cop al centre. El cap de llista de la Federació Nacionalista ha estat acompanyat pel coordinador general de Convergència, Josep Rull. La roda de premsa ha estat accidentada, ja que ha sofert un escratxe per part de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Davant els fets, Samper ha reivindicat que ell mateix es va posar al capdavant de l'oficina d'intermediació hipotecària a la ciutat com a degà del Col·legi d'Advocats de Terrassa. Una bona política municipal d'habitatge faria que si aquí n'hi ha, no ho sé, 400 famílies amb problemes greus de vivenda en poguessin tenir 100 només, perquè tenir un bloc social que ha costat molts diners i insisteixo que ara està buit. La meva alegria és veure que la gent comença a captar que realment el canvi és necessari. I jo els hi dic, és imprescindible. 36 anys de qualsevol color de govern fa que la gent, aquells que gestionen, es relaxin i que facin les coses no de la forma que hem de fer. Samper creu que Terrassa ha de governar la força més votada sempre i quan no sigui el PSC. Convergència i Unió.
Convergència i Unió denuncia la falta de diàleg i la desídia de l'Ajuntament per la brutícia acumulada a les rieres i en els boscos a causa de les ventades del passat mes de desembre. L'alcaldable nacionalista ha dit a la Riera del Palau que és responsabilitat de l'Ajuntament el manteniment de les rieres al seu pas per la ciutat i ha augurat una resolució favorable a l'Agència Catalana de l'Aigua en el contenciós que té amb l'Ajuntament per la neteja de les lleres. Pel que fa als boscos, el candidat de la federació acusa el govern local de manca d'interès en tot el procés per demanar els ajuts per les ventades a la Diputació. Un fet que, segons Samper, es va desencallar gràcies a la intervenció del seu grup municipal. Són dos exemples. Són dos exemples que us volen fer arribar que les coses s'estan fent malament, que 36 anys de govern ens porten a la desídia, al desencant, a la manca d'interès i que poden passar moltes coses que tenen un efecte o poden tenir un efecte com un possible desbordament de la riera per senzillament no voler ser persones que utilitzin el diàleg, que utilitzin l'entesa i la negociació amb les altres administracions. D'altra banda, la federació instarà a la Junta Electoral a esbrinar el suposat ús partidista d'institucions i edificis públics per part del PSC en detectar el repartiment de butlletes electorals en el Conservatori Municipal. Després de córrer la cursa del California Sports, el cap de llista del Partit Popular, Gabriel Turmó, ha aprofitat per presentar les propostes de la formació en matèria d'esports, millorar les bonificacions actuals de les taxes, vincular la promoció turística de la ciutat lligat a l'esport, crear un programa de beques esportives anuals, adaptar els horaris dels equipaments municipals i revisar el seu funcionament són algunes de les 21 propostes en aquesta matèria. Molts pensem que sí que Terrassa és possiblement la ciutat més olímpica del món. I aquesta vessant esportiva de Terrassa pensem que li falta encara promoció i suport i que aquí l'Ajuntament té un paper important a jugar. Per tant, com a senya d'identitat que comentava abans de la ciutat i també pel tot el que comporta positiu l'esport, no només des d'un punt de vista saludable, sinó també perquè a partir de la pràctica esportiva es promouen valors fonamentals, pensem, per la societat d'avui en dia, com és l'esforç, el compromís, la solidaritat, el companyerisme. Creuen que des de l'administració s'hauria de fer molt més per la promoció de la pràctica de l'esport i donar més suport a les entitats esportives. Ha posat l'exemple de la crisi institucional del Terrassa Futbol Club, on Turmo assegura que l'Ajuntament no ha fet prou. Terrassa en Comú encara els últims dies de campanya electoral amb l'aspiració de produir el canvi a l'Ajuntament. En aquesta ocasió, la formació ha optat per un format de conversa amb el cap de llista Xavi Matilla amb els veïns de Sant Pere Nord. L'acte també ha comptat amb la participació del catedràtic de Ciències Polítiques de la Universitat Autònoma, Joan Subirats, el professor d'Història, Xavier Domènech, i l'escriptora i candidata de Terrassa en Comú, Tessa Julià. Pretén aportar una visió de Terrassa molt equilibrada i molt igualitària i, per tant, pretén posar l'accent en els barris. Pensem que el futur de Terrassa, que el futur del desenvolupament de Terrassa passarà pels seus barris, on, malauradament, durant un cert temps la ciutat ha acumulat valor en el centre i els ha descuidat. Pensem que a partir de les identitats i atributs que tenen aquests barris s'ha de desenvolupar el futur projecte de la ciutat. El candidat a l'alcaldia té clar qui ha de ser l'encarregat de formar govern després del 24 de maig. La lògica diu que qui guanya està en millor posició, evidentment, però si hi hagués una majoria, diguéssim, consolidada i ajustada que no formés part la llista més votada, doncs podria ser igualment vàlid. L'acte també ha comptat amb l'actuació musical del Sobrino del Diablo. Terrassa en Comú imagina un espai públic que ha de ser eix vertebrador de convivència i cohesió social. La coalició d'esquerres ha posat la plaça de la Pola de Sant Llorenç com a paradigma del que no s'ha de fer. Una plaça gens amable que separa i no acompleix amb els objectius de ser un espai confortable i saludable que doni resposta a les noves demandes socials. Les noves demandes que tenen a veure amb prendre consciència de que el nivell d'envelliment de la nostra societat anirà en augment, que hem d'aconseguir que els nens no marxin i, si és possible, tornin a jugar a l'espai públic, no? Com a bon símptoma de la seva qualitat. En definitiva, una aposta que passa per imaginar, no? D'una manera clara, una ciutat
no? I uns espais públics que ens permetin pensar que la convivència i la cohesió amb ells és possible i a més es pot realitzar des d'una manera confortable. Terrassa en Comú proposa 5 accions prioritàries. L'aprovació d'un nou pla de mobilitat que prioritzi els mitjans de transport més sostenibles, la redacció d'un pla director de l'espai públic que ha de permetre superar els desequilibris entre els barris de la ciutat, incorporar aspectes de qualitat i garantir els drets socials, engegar el programa Terrassa Ciutat per Jugar per definir noves àrees de joc infantil, fer un pla verd urbà i elaborar un protocol que coordini les companyies que operen en les xarxes de subministrament. Totes aquestes millores, construïdes sempre a partir de processos participatius reals en els que els veïns aportin les seves demandes i necessitats. Esquerra Republicana de Catalunya i Moviment d'Esquerres han celebrat aquest dissabte el seu acte central de campanya a la Masia Freixa. Els republicans, fins ara sense representació a l'Ajuntament, esperen entrar amb força al consistori i ser protagonista del canvi a la ciutat. L'alcaldable Isaac Albert ha estat acompanyat pel diputat al Congrés dels Diputats, Joan Tardà, que ha insistit en posar els ajuntaments al servei del Parlament de Catalunya per iniciar un procés constituent cap a la República. Isaac Albert ha dit que els terrassencs han d'escollir el proper 24 de maig entre el continuisme o el canvi. El continuisme per si sol no és dolent, sinó que el que és dolent és la manca de projecte de ciutat i el canvi. I el canvi, en aquest moment, hi ha tres formacions que es presenten pel canvi. Una que ens ve de Madrid, amb aires de Madrid, amb un projecte molt, molt espanyol. L'altra que ens ve de Matadepera, amb aires de Matadepera, sense saber ben bé què serà aquest canvi. I una força política que és local, que és de Terrassa, amb gent de la majoria de barris de la ciutat, amb gent amb experiència, que coneix la ciutat i que aposta per un canvi rotund a la ciutat de Terrassa. Per Esquerra i Més, ha de governar la ciutat qui aconsegueixi la majoria per formar govern, sigui o no la força més votada. Ja sabem on es porta aquest camí fins ara. La candidatura d'Unitat Popular de Terrassa ha celebrat aquest dissabte un dinar de proximitat que ha servit alhora com a acte electoral. Els copaires es mostren optimistes a una setmana vista de les eleccions i creuen que podrien irrompre amb força l'Ajuntament. La CUP proposa 80 mesures d'emergència per pal·liar els efectes de la crisi. Esperen ser la garantia rupturista i de transformació al consistori. Hem fet una anàlisi de ciutat, no?, que hem vist com estan les coses, li hem anomenat desfilant Terrassa. Després la part de Teixint Terrassa l'hem organitzat en dues parts diferents. Una és l'emergència social i l'altra les mesures que farem a mitjà i llarg termini, que són les propostes de sobirania, no? De que el poble recuperi el seu poder de decisió que actualment està en mans del capital. La CUP proposa, entre moltes mesures, fer un pla d'habitatge i ampliar el parc d'habitatge, que els comerços puguin pagar les taxes en forma d'aliments per al rebost i que no hi hagi talls de subministraments de llum ni d'aigua. L'acte ha comptat amb la participació del cantant d'Adversaris Pau Llong i amb els 4 primers candidats de la llista de la formació. I ara als esports, el Terrassa Futbol Club compleix a Rubí, guanya 2-3 en el darrer partit de la Lliga regular de la tercera divisió, però no podrà jugar al play-off de promoció d'ascens. I és que els resultats d'aquesta jornada no li han acompanyat. El que sí que podrà jugar és el Figueres. El Terrassa no jugarà el play-off d'ascens com la temporada passada. Els de David Pirri han complert aquest diumenge i han guanyat 2-3 al Rubí, però els resultats de la resta de partits no els han acompanyat. Finalment ha estat el Figueres qui ha acabat ocupant aquest quart lloc i lluitarà per pujar a segona divisió B amb Ascó, Poble de Mafumet i Europa. El Terrassa ha sentenciat el partit en el primer quart d'hora, on han arribat els 3 gols. Als 2 minuts, una jugada assajada en un córner ha servit perquè Batanero, amb un xut col·locat, superés Bulló. El Rubí ha pogut empatar poc després. Primer amb un cop de cap al travesser d'Aitor i posteriorment amb un xut de Pla que ha marxat fora. Però del possible 1-1 s'ha passat al 0-2. Matamala engalta amb la dreta una centrada de Batanero per ampliar les diferències. Era el minut 12 i a la següent acció el davanter repetiria. Ha estat en un ràpid contracop iniciat per Montoro. Gallego deixa passar la pilota i Matamala marca plaer. El conjunt de Julià García, totalment superat, podia haver encaixat una maneta a la primera meitat. Gallego, però, no ha tingut el seu dia ni tampoc ha entrat
encaixat una acrobàtica rematada de Matamala. El partit ha perdut intensitat a la segona meitat. El primer xut, entre els tres pals, no ha arribat fins al minut 70, però Matamala no ha pogut amb Buyo. Poc després, Kiki ha retallat distàncies pels rubinencs. Gallego podia haver fet l'1-4, però ha estat Àlex Fernández l'encarregat de tancar el marcador amb el 2-3 definitiu. L'important era ganar y los demás que también que intentaran hacer lo que los que le tocaba para meterse ahí en playoff para la última plaza y bueno, lo que hemos hecho todo bien hasta que nos ha durado la gasolina. O sea que, pero durante hemos tenido pulmones y hemos tenido físico, ha sido un baño total. Chapó para los jugadores y lo más importante que me han creído hasta el último minuto y hasta el último segundo del descuento de este último partido y ello para mí hace un año increíble. Acabada la competició, comença ara una setmana incerta per al futur del club agarenc. Els aficionats dels equips implicats en la possibilitat d'accedir al play-off d'ascens han estat molt pendents aquest diumenge en els marcadors dels marcadors. Finalment, el Figueres s'ha endut el premi amb la victòria al camp de la Pobla de Mafumet. Tot i això, Prat, Vilafranca i Terrassa han estat provisionalment ocupant el quart lloc. Prat, Vilafranca, Figueres i Terrassa jugaven la darrera plaça del play-off en aquesta última jornada a la tercera divisió. Ha estat un diumenge de transistors, ja que al llarg dels 90 minuts els quatre implicats han ocupat la quarta posició. El Prat era qui millor ho tenia per classificar-se. Depenia d'ell mateix i amb una victòria a casa contra el Castelldefels, que s'estava jugant la permanència, en tenia suficient. Els Potablava han començat la jornada com a quart classificat, però ràpidament el Terrassa li traia aquest privilegi. El gol de Batanero i el 0-1 d'Aitor per al Castelldefels situaven el conjunt de David Pirri en play-off. Sasha però empataria per tornar a col·locar el Prat en quarta posició, ja que el Vilafranca, que rebia el Sabadell B, i la Pobla de Mafumet, que jugava contra el Figueres, s'empataven. De res servien els gols del Terrassa Can Rosés fins que Adri tornava a posar per davant el Castelldefels en el minut 26. L'1-2 al municipal de Senyer col·locava de nou els agarencs en quart lloc. A Vilafranca arribaven els gols de Bernat i Oribe, però el Terrassa tenia el gol a Beraix guanyat als vilafranquins. En cas d'empat passava el Terrassa. Els de Pirri es veien més a prop del play-off quan arribava el gol de la Pobla, obra d'Álvaro, davant del Figueres a 5 minuts del descans. Todo, todo momento. Estaban informados en todo momento, sí, sí. Y además, y yo lo digo, muchos entrenadores dicen, no sabemos nada. Pero sí, lo sabían en todo momento sabían. Y además, que es lo chulo del fútbol y del partido, vivir el minuto a minuto. En cuanto le he dicho a Jaime que pierde Prat 1-2, no joda, bueno, ya han enchufado, se han metido, sí, sí, la verdad que... Y es lo bonito del fútbol, vivir esto, disfrutarlos. Y sí, sí, en todo momento hemos estado al día y al minuto de los resultados. Nos veíamos ahí y yo me quería ir de viaje con estos jugadores. Me quería hacer el play-off y me quería ir con ellos a disfrutarlo. Tot canviaria, però, a la segona meitat. Als 4 minuts de la represa, Javi Revert feia l'empat pel Figueres. Poc després, Pedro faria el mateix per al Prat. Amb el triple empat a 59 punts entre Prat, Terrassa i Vilafranca, aquest últim jugava al play-off. Però en el minut 80 arribaria l'1-2 del Figueres, obra de Buenaventura. Amb el quàdruple empat, els empordanesos obtenien el premi de disputar la promoció d'ascens. I tal com ja hem anunciat al començar aquest informatiu, el Casinet de l'Espardenya ha fet públics els candidats 2015. Els aspirants a capgròs hauran de defensar la seva candidatura davant de la societat terrassenca, que després tindrà el dret de votar-los en funció de les seves qualitats i els seus mèrits. Doncs no hi és. Continuem. Ja es coneixen els noms dels 13 candidats al capgròs de l'any 2015. El Casinet de l'Espardenya, l'entitat que s'encarrega de l'elecció, ha triat els finalistes després, segons ha dit, d'una llarga nit de deliberacions. La llista és la següent. Rosa Aguado, actriu de teatre i doblatge, ha participat en incomptables sèries i, a més, dirigeix l'Escola d'Interpretació Acció Teatre. Carme Ballesteros, un referent de l'atletisme a la ciutat, aficionada al running molt abans que es posés de moda i que ha contribuït a que moltes dones segueixin els seus passos. Valentí Grau és l'ànima i la veu i un dels impulsors i promotors del Festival de Jazz de Terrassa. Són cèlebres les seves presentacions dels concerts a la Nova Jazzcava i al Pícnic Jazz. Gemma Homet, cantant amb veu poderosa i exquisida, ha estat sovint parella musical de Toti Soler, Toni Xuclà i Pau Figueres. Fa poc ha publicat el seu primer disc en solitari, Si canto enrere. Miquel Mallafré és mestre d'Història de l'Art i, a més, va ser músic i cantant del grup Huapachá Combo. Avui és un polemista incansable a les xarxes socials. Queco Martínez és xef del restaurant El Cel de les Oques i forma part del col·lectiu Cuina Vallès, des d'on s'ha dedicat a promocionar els productes de qualitat i de proximitat, com la mongeta del ganxet.
Òscar Muñoz, actor terrassenc que ha participat en diversos projectes tant de teatre com de televisió, on se l'ha pogut veure en sèries com Temps de silenci i La Riera. Toni Pedrós, cineasta i artista amb una gran obra i trajectòria al darrere, que no es limita a les pel·lícules, sinó també a la pintura. Santi Rius ha estat president del Rotary Club de Terrassa i una de les persones que més domina les noves tecnologies a la ciutat. Porta blocs d'èxit sobre la història local i Sant Llorenç del Munt. David Travé, un incansable de la vida cultural a Terrassa i en especial al barri de Sant Pere, on el veiem sovint amb la papallona. És dinamitzador musical i coordina els bucs de la Bauman. Baxi Màgic, fakir que s'ha donat a conèixer darrerament pels seus inversemblants reptes que ha superat a les curses atlètiques populars de la ciutat. Maria Teresa Bert, soprano de reconegut prestigi, dinamitzadora de corals i col·laboradora solidària en diverses causes. Completa la llista de candidats, les llistes fantasmes dels partits que han aparegut en alguns municipis en aquestes eleccions municipals. L'acte de presentació dels candidats serà el proper 6 de juny a la plaça Vella, on cadascú haurà de defensar per què ha de ser escollit capgròs de l'any. Una decisió final que no se sabrà, com és tradició, fins divendres de festa major al Raval de Montserrat. Doncs molta sort a tots plegats. Terrassa s'ha omplert d'activitats culturals per la nit dels museus que es va fer dissabte passat. I és que aquesta és una data que s'ha convertit de les més assenyalades al calendari cultural de la ciutat. Aquest any els diferents equipaments han tornat a organitzar nombrosos actes per commemorar aquest dia. La nit dels museus s'ha convertit en una de les dates assenyalades al calendari cultural de la ciutat. Aquest any, els diferents equipaments han tornat a organitzar nombrosos actes per commemorar el Dia Internacional dels Museus. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil, a banda de poder visitar la mostra actual en un horari poc habitual, els assistents han pogut gaudir del concert a càrrec de l'Elemental Jazz Duo. Aquesta formació local amateur està formada per Juan Luis Rubio, guitarra i veu, i Tariq Smith, a la trompeta i la veu. Tots dos han ofert un repertori basat en estàndards de jazz, swing i bossa. I al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, la jornada de portes obertes ha permès visitar les instal·lacions fins a la una de la matinada. També s'ha instal·lat un bar al pati històric del museu i s'ha estrenat un videomapping a la façana de l'edifici. Aquesta tècnica consisteix en projectar imatges o vídeos sobre edificis i escultures per aconseguir efectes en tres dimensions aprofitant els volums arquitectònics. La projecció ha mostrat un audiovisual a les finestres de la façana que corresponen a la sala de la màquina de vapor. La iniciativa forma part del projecte Murs del museu i té per objectiu posar en valor i fer més visible l'edifici industrial que acull el museu. Doncs amb aquesta informació arriba ja el moment de tancar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Podem seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet. Bona tarda.